Bona tarda, bon dia, de nou, una vegada més. Jo sóc Eusebi i us vinc a comentar un nou llibre. Aquesta vegada ens anem més per la ciència-ficció de l'època victoriana, amb un autor que coneixem tots, eh, per la seva gran importància dintre de la literatura d'aventures, ciència-ficció i de multitud de novel·les i llibres que ens han omplert la nostra infància i joventut, sobretot de la meva generació. No? I estem parlant de Jules Verne. Juli Verne o Julio Verne, com ho sentíem quan eren millor. L'Esfinx de Glaç. Aquesta és una de les novel·les més no tan desconegudes, no tan coneguda com podia ser La illa misteriosa, 20.000 llegües de viatge submarí, Els fills del Capitán Grant, La volta al món en 80 dies, 5 setmanes en globo, totes aquestes més conegudes, no? Escuela de Robinsons, bé, sobretot les més conegudes, que és La illa misteriosa, 20.000 llegües de viatge submarí, que són les més que ens hem llegit molts de nosaltres, no? A la nostra joventut, a la nostra infància, no? Jo parlo amb 57 anys, de 1967, i moltes d'aquestes lectures van omplir aquelles llargues nits que en deien els pares a dormir i tu estaves llegint aquest tipus de llibres, no? L'último mohicano, de Freeman y Cooper, el Dràcula, en fi, el Jules Verne, i que ens omplien aquella infància d'aquestes lectures, no? Aquí tenim una edició del CEP i la Nansa, edicions, traducció d'Antoni Moner i Jordà, que és, aquí llegem la seva presentació, el 1948, és escriptor, divulgació de ciència-ficció, ha fet una trilogia anomenada Vilanova, de 1994, 99 i 2008, dins del CEP de l'editorial El CEP i la Nansa. I ha tret diversos contes de Jules Verne. Aquesta va traduir a l'Esfinx de Glaç. En castellà la tenim a l'Esfinge de los Hielos, per Acal, està publicada i per diverses, podeu buscar diverses edicions. No? Aquest Verne aquí va seguir l'estela és a dir, és com una seqüela o una explicació dels fets, dels esdeveniments de la narració d'Arthur Gordon Pym, que vaig comentar en aquest canal, d'Edgar Allan Poe. Espero que la tenim per aquí. Aquí està. Ja vaig comentar aquí en aquest canal, aquí amb les il·lustracions, i dona, aquí per Barca Nova, aquí dona una continuació, dona una explicació als fets, a la manera abrupta en què Poe acaba la narració d'Arthur Gordon Pym o les aventures d'Arthur Gordon Pym. Com ja vam explicar, no? Vam comentar, són les dues aventures de dos mariners, dos joves que s'embarquen en un barco amb una boleta, s'enfonsen, passen per totes les vicissituds possibles i esgarrifances i aventures, desaventures, enfonsaments, naufragis, tenen que llevar cap a extrems del canibalisme per poder sobreviure, fins que arriben a la regió àrtica, són recollits per una tauleta i arriben a la regió àrtica. I allà els agafen uns natius que hi ha allà i bé, només sobreviuen ells fins que s'endinsen en una zona de l'Antàrtida en què tots els condicionaments físics desapareixen
és algú d'intendiar no de la ciència-ficció, sinó ja del terror, quasi diria que s'acosta al terror còsmic, que precisament Howard Phillips Lovecraft va voler fer una, precisament te comentes a continuació, que és en les muntanyes de la Follia, d'aquest autor americà, en què dona una altra explicació més fantàstica, més d'horror còsmic, aquí és més científica, un final més científic, que no és fer ciència-ficció, però que a mi em va suspendre i em va agradar molt. Tota la seva lectura realment és una troballa, no? Realment retrobar Verne, perquè feia molts anys que no llegia ja. De 20.000 llegües de viatge submarí, l'Aia misteriosa, que és el que més que recordo que he llegit, no? Clar, hem vist tantes pel·lícules, dibuixos animats i totes les seves obres que quasi... no sé si les has llegit o has vist algunes adaptacions en pel·lícula o en dibuix animat, no? Aquí tenim aquesta edició amb una portada molt maca. No en veiem. S'aprecia aquí els fins de glaç i com estan els nàufrags que van i la goleta allà al fons, no? Tenim aquí el mapa de la suposada Antàrtida que es creia que el llibre està publicat en 1897, l'any de Dràcula, curiosament. Any que es van publicar moltes novel·les, bastantes novel·les fantàstiques i d'art nom que han arribat als nostres dies, com per exemple la Dràcula de Bram Stoker, l'Escarbat de Richard Marsh, les Fins de glaç de Jules Verne, el Negre dels Narcissos de Conrad, Capitanes intrépidos de Rudyard Kipling i el Tragedia del Korosko de Conan Doyle, el campament de Napoleó també de Conan Doyle, són els que recordo d'aquell any, i en deuen haver-hi més. L'Home Invisible de Wells, d'H.G. Wells, bé, que va ser un any copiós, un any molt que va fer molt per la literatura, la narració i la ciència-ficció, no? I aquí trobem el mapa de la suposada que ells creien que era i fantàstica que feien de l'Antàrtida, no? Amb un tall al mig, no? Que és la circunvalació que fan els mariners i els nàufrags després van en busca, perquè és una expedició, comença que és un mariner, un senyor, Gerling, que vol tornar als Estats Units i vol embarcar-se en un barco. I està a les illes... deixeu-me mirar... a les illes Kerguelen. Van sortint tot de illes i llocs geogràfics del final de l'Antàrtida, les illes Malvines, que són les illes que no són aquí se les anomena per l'altre nom, les Kerguelen no, són les... Allà ens hi trobem, Tristau de Cunha, també, l'illa Isla d'Elba, de Santa Helena, perdó. Tot això són llocs històrics, són llocs de geografia que existeixen, no? Excepte el final que entra a l'Antàrtida, que ja està dintre de la imaginació de l'autor, de Poe i de Verne. La illa del Príncep Eduard, en fi, al sud de les Malvines, però després per un altre nom que ara no en surt aquí. Però bueno, finalment arriba una goleta i aquest fa amistat amb un cuiner que hi ha allà, que té un hostal, i diu que en sortirà la pròxima goleta. I li diu que sortirà la goleta, la Halabrain, que aviat aparcarà, com es diu amb els barcos, fondejarà allà a la costa
l'illes Kerguelen, i que es podrà embarcar amb aquest barco que puguin deixar a les Malvines o a la costa d'Argentina perquè ell pugui tornar als Estats Units. Però realment el que realment passa és que el capità del barco, William, el nom que ara ja fa uns dies que l'he llegit, unes setmanes, i no em surten els noms. Gai, el capità Lengai. Que el capità Lengai i els seus mariners volen fer una sortida cap a una sortida de recerca, de búsqueda de recerca, una expedició a paratges de l'Antàrtida. I a poc es va veient com tenen l'interès d'anar allà perquè l'anterior capità del barco on anava, Arthur Gordon Pym, era parent seu, concretament el seu germà. I el nostre protagonista, doncs, com a passatger, no com a tripulant, com a passatger, s'involucra en tota aquesta expedició, no? En la recerca del germà del capità, no? I que el capità havia resseguit la narració d'Arthur Gordon Pym, perquè la narració de Gordon Pym se suposa que és imaginari, però dintre de la novel·la van veient que no es tracta d'imaginària, que hi havia alguna de realitat, perquè aquell capità havia existit. I és l'expedició que fa el capità Lengai perquè vol trobar el seu germà i la resta de tripulació de la goleta que es va enfonsar, que anava Arthur Gordon Pym i un altre amic seu, un altre, el Dick Peters, que anava amb ell, no? Què va passar aquí i que un era Arthur Gordon Pym i què va passar amb la tripulació després que els natius en aquella illa envaïssin el seu barco i destruïssin la goleta, no? Doncs a partir d'aquí fan aquesta expedició a terra de l'Antàrtida. Realment és un relat d'aventures, un relat de mariners, com pocs hi ha. En alguns moments recorda pels termes mariners a Moby Dick, però que no és tan, diguem, és que alguns Moby Dicks els fa molt pesada pels termes mariners i explicació de la vida marinera. Aquí també s'expliquen, Verne ja ho havíeu fet ja, amb altres novel·les, com La illa misteriosa o 20.000 llegües de viatge submarí. Aquí també, però, vas mirant un diccionari o altres novel·les o que trobis un llibre sobre vida marítima i utensilis i noms de parts del barco per a situar-te dintre d'un veler, no dintre d'una goleta, no? La goleta, el pal mitjà, en fi, tota la nomenclatura marinera, no? Però bueno, no és un obstacle perquè llegir que ens declatim amb aquest relat d'aventures i en tins de ciència ficció. Una de les últimes de Jules Verne, ja és del 1897 i Verne moriria el 1905, si mal no recordo, no? Crec que el far del fi del món ja era pòstuma, ja la va fer el seu fill, no? La va acabar el seu fill, entre altres, no? Com a l'amo del món, o Robo el Conquistador, que és la continuació, que també va ser acabada, i moltes altres que van ser acabades, no? Aquestes eren les últimes, amb un Verne ja més ancià, ja més malalt, ja no tan positivista com el segle XIX, el cicle del positivisme i de la ciència, no? Aquí es feia moltes preguntes sobre el significat del món i de la vida i de tot el que envoltava políticament, i es nota. I la novel·la posterior potser es nota més, no? Que vindria després. Bé, si voleu llegir, trobareu... hi ha un documental, aquest llibre el vaig adquirir a la llibreria Guigameix, hi ha un documental a la seva web, de la presentació del 2021, al març, d'Antoni Moner i Jordà.
i la podeu veure i ja explica molt més. Així és que si la voleu llegir, doncs us puc dir que no us podreu empenedir. I bona nit.